Font de la Figuera, 7 de setembre de 1550. Jo, Joan Vicent Masip Navarro, conegut com Joan de Joanes, vull amb aquest escrit donar testimoni d'un esdeveniment molt important en la meva vida. La culminació i entrega demà 8 de setembre del retaule major de l'Església de la Nativitat del poble de la Font de la Figuera. Darrere queda aquell 29 de desembre de 1548, quan na Brianda de Massa, senyora d'aquesta vila, em va fer l'encàrrec de pintar aquest retaule indicant-me quines havien de ser les escenes principals, així com la seva ubicació, però deixant-me llibertat en la representació d'aquestes escenes. Per l'execució d'aquesta obra rebré 6.000 sous en monedes reials valencianes. Encara que ja havia fet un treball similar a Sogorb, he de dir que aquest és especialment satisfactori per la vinculació que m'uneix a aquesta vila. Per fi, tots els meus esforços, tot l'après al costat del meu pare, Vicente Masip, i els viatges a Itàlia es veuen reflectits en aquesta obra, que espere siga de l'agrat de la meva benefactora. Benvolguda Jerònima, amor de la meva vida, tu entens millor que ningú l'estat en què em trobe. Estic esgotat. Ha sigut molt el treball en aquests 2 últims anys i molt difícil de vegades complaure a na Brianda. Fins i tot demanar-me, una vegada finalitzada l'obra, incloure-la en una de les escenes. Espere que la gent de la Font de la Figuera es senta orgullosa d'aquesta la meua obra mestra. Desitge que perdure al llarg dels anys i que serveixi d'inspiració a altres pintors que, com jo, hem begut de les obres dels més grans. Ars longa, vita brevis. Bé, és tard. Em retire a descansar. Joan de Joanes, 1523-1579. Joan Vicent Masip Navarro, més conegut amb el pseudònim de Joan de Joanes, és un dels grans mestres i dels més rellevants de la pintura renaixentista valenciana del segle XVI. Entre la seva producció es troba el retaule major de l'església parroquial de la Nativitat de la Nostra Senyora de la Font de la Figuera, considerat com un valuós referent del pintor i una de les seues obres més emblemàtiques, pintat entre l'any 1548 i 1550. Adopta maneres italianes en la seva pintura, semblant-se als grans pintors com Leonardo i Rafael. Joan de Joanes mor de pulmonia el 21 de desembre de 1579, mentre pintava el retaule de l'altar major de l'església de Bocairent, i les seues restes reposen en la capella dels Reis del convent de Santo Domingo, València.